Tot i els 73 brots actius de coronavirus que hi ha a hores d'ara arreu del territori espanyol, durant l'hora baixa, Fernando Simón ha dit que la majoria són familiars i que estan controlats. Preocupen especialment els de Lugo i el de Lleida, però ha volgut llançar un missatge de tranquil·litat afirmant que el 60% dels casos que detecten són, ara per ara, asimptomàtics. Ara mateix són 73 els brots actius a tot l'estat que afecten a 15 comunitats autònomes. Un dels que més preocupa les autoritats sanitàries és el de Amariña, a Lugo, que té 21 contagis nous i ja són 175 en total, tot i que la majoria són asimptomàtics. 14 municipis continuen confinats des de divendres passat. El més important és el de la comarca del Segrià, a Lleida. Avui s'ha registrat la primera víctima mortal des que es va iniciar el brot i en les darreres 24 hores s'han confirmat 46 casos positius nous, que eleven la xifra de contagiats a 1.000. Dels 15 focus actius d'aquesta regió, 11 són empreses del sector de la fruita. Uns brots que, segons Fernando Simón, es continuaran produint, però de moment no es planteja ni el tancament ni el confinament total, perquè són servei essencial i pel gran impacte socioeconòmic que podria tenir. Y este impacto es especialmente grave en grupos, por ejemplo, como los temporeros, que muchos de ellos viven día a día. Por lo tanto, este tipo de medidas hay que pensarlas con mucho cuidado. No se toman, no se pueden tomar a la ligera. No se pueden tomar porque un grupo concreto le dé miedo o porque un grupo concreto tenga un interés concreto. A la roda de premsa setmanal que ha oferit avui hora baixa ha destacat també que el 60% dels casos que es detecten a dia d'avui són asimptomàtics i que de totes les proves PCR que s'han duit a terme aquesta darrera setmana, només un 1% ha donat positiu, una xifra que indica que la transmissió comença a remetre. Avui hi ha a tot l'estat 1.150 hospitalitzats, dels quals 139 es troben ingressats a l'UCI.